Hola a todos, hoy anem a hablar sobre nuestro libro preferido que, en el meu cas, es Los peores años de mi vida, que está en castellà. Los escritores de este libro son James Patterson, que sol fer llibres més de suspens, pero en aquest cas no, y Chris Tebbets, que els seus llibres van dirigits a xiquets y adolescents y son molt divertits, como en aquest cas. Aquest llibre té moltes il·lustracions, ja que dit d'altra manera és com el diari d'una penjada, i aquestes il·lustracions les ha fet Laura Parks. A més d'això, es va publicar el 2 d'octubre del 2012 amb l'editorial Little Brown and Company. En relació a la història, els personatges principals són Rafe, que és el protagonista, Jules, que és sa mare, Rob, que és el seu padrastre amargat, Leo, que és el seu millor amic i és molt silenciós i així en sol cridar, i Georgia, que és la seva germana xicoteta. A més, la història tracta sobre que el protagonista, Rafe, comença la secundària i l'institut li pareix una presó. Animat per Leo, se proposa trencar totes les regles que ordenen el comportament dels alumnes, però cada vegada els reptes són més arriscats i, en cert moment, tindrà que enfrontar-se a realitats que porta evitant des de fa molt de temps. Em va agradar molt perquè és molt diferent, ja que parla des del punt de vista d'un adolescent. És molt rebel, a més, és molt divertit i graciós i t'enganxa molt. Aquest llibre està en el Círculo de Lectores, que és d'on jo el vaig comprar. Així que te'l recomano i moltes gràcies. Fins així.